Torrent inaugura el Col·legi Les Terretes. La ciutat ha viscut un moment molt esperat per tota la comunitat educativa, ja que ha quedat oficialment inaugurat este centre escolar. L'acte ha sigut presidit pel president de la Generalitat, Alberto Fabra, acompanyat per la consellera d'Educació, Maria José Català, i l'alcaldessa de la ciutat, Amparo Folgado. Junt a ells els acompanyaven la regidora d'Educació, Mari Carmen Benavent, la directora del col·legi, Cristina Barat, així com membres de la corporació municipal i una àmplia representació de la comunitat educativa de Torrent. Un dia important per a la capital de l'Horta Sud, ja que este nou centre és considerat el més gran de la comunitat valenciana, amb capacitat per a més de 800 alumnes. Després de rebre les autoritats a l'entrada principal, s'ha dut a terme una visita per a conèixer les instal·lacions de què disposa el centre. El recorregut s'ha iniciat visitant 2 aules de primària on la comitiva ha sigut rebuda per l'educador i els alumnes. A continuació s'han desplaçat fins a l'aula de música, on un grup de xiquets i xiquetes, junt al seu mestre, han interpretat una cançó popular de Libèria tradicional per a donar la benvinguda al ritme de diversos instruments que ells mateixos tocaven. Finalment, també s'han acostat a conèixer una de les aules d'educació infantil del centre. L'educació és una fórmula i una mà per a treballar en el futur i és la millor manera de donar-li als nostres xiquets, als nostres jovens que en un dia seran adults, la millor educació i les millors instal·lacions, com en aquest cas són les terretes. Per últim, les autoritats s'han dirigit fins al gimnàs del centre, on el president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha descobert una placa commemorativa. Estem satisfets perquè hem dotat a la localitat d'un centre de vora 800 places i, evidentment, nosaltres i vosaltres ho heu pogut comprovar, aquestes instal·lacions i l'aposta que ha fet la Generalitat en una aposta de 6,2 milions d'euros és l'escola pública que volem a la comunitat valenciana. Este és el reflexe de l'escola pública que volem. Així, després, anys de reivindicació, els alumnes del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Les Terretes gaudixen ja d'un centre de primera qualitat i que compta en el present curs amb 9 unitats infantil i 13 de primària.